A la pregunta de quines eines disposem avui a Catalunya per l'anàlisi sistemàtica de la realitat social, dir que segur que una de les eines és l'estadística oficial. No només, però segur que n'és una. Les societats democràtiques necessiten coneixement sobre la realitat econòmica, social i jo diria mediambiental del país. Per tant, en un estat democràtic, l'estadística oficial, és considerada un bé públic. I és tan així que l'entorn institucional de producció i difusió de la informació estadística està regulada des de Nacions Unides. És a dir, és una funció que exerceix un estat que les Nacions Unides ja té uns manuals d'organització que ens diu com hem d'estar organitzats. En una societat democràtica sana, l'estadística oficial ha de ser-ne una eina, no per fer soroll, sinó com un far. Que cada vegada més en l'estadística oficial hem d'afinar molt millor, hem de ser més rellevants, hem de produir allò que és veritablement necessari i ho hem de fer-ho de forma més eficient. Ens ha sortit un nou paradigma, jo li dic el paradigma Beyond GDP, que és més enllà del PIB. La crisi ha posat una mica a escac el fet que el PIB és insuficient per a la mesura del desenvolupament econòmic i progrés d'una societat. I jo diria que tenim un altre repte, que el PAC durant 10 anys ha anat fent el seu camí, el seu forat, que és en les estadístiques longitudinals. En les estadístiques longitudinals i en l'anàlisi longitudinal. Perquè hi hagi anàlisi longitudinal ha d'haver-hi estadística longitudinal. L'estadística ens ajuda a ser ciutadans conscients. I aquí acabaria la meva intervenció. Gràcies. La difusió de la recerca social té una àmplia difusió en els àmbits acadèmics, té una petita difusió dins l'àmbit de la gent que es dedica a la política, jo crec que poca, i realment serveix o no serveix és una qüestió que a mi me queda un gran dubte sobre la seva utilitat. De totes formes, penso que és un esforç que cal continuar mantenint. Un panel no pot durar 10 anys, un panel ha de tenir una continuïtat molt més llarga per veure sèries i per veure que aquest coneixement tingui realment en el futur una utilització, una possibilitat d'utilització més àmplia i més al llarg del temps. La percepció que tinc des del punt de vista de l'evolució de la recerca social durant aquests anys aquí a Catalunya, que d'alguna manera és una evolució favorable. També penso que durant aquests anys hem aconseguit que quallés també conceptes com el que fa referència a l'avaluació. Un terme que probablement feia 15-20 anys era un terme gairebé desconegut o que gairebé no teníem producció en aquesta vessant. Jo m'atreviria a dir que tenim un corpus de recerques socials, tant de dades quantitatives com qualitatives, acceptable, però sí que és veritat que hi ha una sèrie de mancances. Ens trobem a vegades amb una certa falta de visió de conjunt. Hi ha tot un seguit d'actors que sembla que a vegades es produeix un cert solapament i en canvi hi ha alguns àmbits que a vegades no són coberts. Per tant, com incrementar el valor de la recerca? Bé, jo crec que en primer lloc també és veritat que hem d'acceptar d'alguna manera els límits de la recerca social. És a dir, la recerca social sobretot potencia la capacitat de donar una visió de diagnosi, de fotografia, però és veritat que a vegades no té aquesta capacitat d'impacte que potser poden tenir altres ciències. Com podem fer que aquesta recerca cada vegada tingui més valor social, pugui d'alguna manera tenir un major impacte? A banda, potser fer un major esforç per identificar quins són els temes de recerca d'interès realment real. Quin és el coneixement que d'alguna manera necessita el país de cara a disposar d'informació sobre les inquietuds socials que tenim. Després un segon aspecte que també trobo important i que segurament implicaria un cert esforç d'estructuració, caldria apostar per un mapa potser més estructurat, complet i estable d'aquesta generació, d'aquesta fabricació d'evidències. I com a tercer aspecte seria incrementar la influència de la recerca en la construcció dels argumentaris i en les estratègies de persuasió en el procés de la presa de decisions. Com ho podríem fer? Bé, jo aquí apunto algunes possibilitats. D'una banda, millorar la difusió de la recerca. Crec que aquí tenim molta feina a fer.
Un altre aspecte que també trobo que és important és el que fa referència a les metodologies properes a l'avaluació. Cal treballar en aquesta línia també. Ara que ja comencem a tenir un corpus fins i tot de coneixement, d'experiències, cal aprofitar-ho. Cal treballar amb recerques que explorin propostes d'acció. Estem treballant d'entrar en àmbits com les bones pràctiques, amb el benchmarking, amb l'anàlisi de viabilitat, també treballar més interdisciplinàriament amb els economistes, sociòlegs, politòlegs, treballar molt en aquest sentit. I per últim, un altre suggeriment que també us plantejo és la possibilitat de configurar, de fer estratègies conjuntes de difusió de la informació a través de jornades, a través de seminaris, etc., que ens permetessin d'alguna manera comunicar tota aquesta informació que es fa al llarg de l'any a Catalunya i que moltes vegades no queda prou visualitzada a través dels mitjans i fins i tot també, evidentment, a tots els agents que d'alguna manera configurarien la governança i és d'on es prenen les decisions a la vessant, podríem dir, de les polítiques públiques. En fi, només dir que tenim molta feina per fer. Moltes gràcies. Jo avui soc aquí com a responsable de l'àmbit de cohesió social a Òmnium Cultural, que no som una entitat científica, som una entitat social, i intentaré, des de fins i tot la caricatura, si m'ho permeteu, dir-vos què em penso jo de la pregunta que formulàveu, que és què cal fer per augmentar la transferència de coneixement cap al conjunt de la societat i la classe política. Jo el primer que us trasllado, i si m'ho permeteu, és una pregunta a la gent que feu estadística i que es feu anàlisi i que estudieu. L'estudi de la realitat ens permet realment veure la realitat? Aquesta és la primera pregunta que hauríem de poder respondre, no? De tant que estudiem el que passa, som capaços de saber el que passa? Jo crec que a vegades del que peca la cosa és que ho fem com al revés, no? Ens plantegem una mega anàlisi de moltes coses i no sabem exactament per què volem fer aquella anàlisi o cap on volem dirigir aquella anàlisi. L'altre pecat mortal que penso que tenim, en aquest sentit, entre vosaltres i nosaltres, per dir-ho d'alguna manera, som incapaços de treballar realment en xarxa. No hem trobat la manera de creure'ns els uns als altres, de refiar-nos els uns dels altres, perquè el coneixement, a través de les organitzacions o a través dels partits polítics, arribi a l'objecte de la nostra feina i de la nostra necessitat, que és el millorar la vida de les persones. Com és que no hem aconseguit teixir aquesta xarxa que permeti que això a nosaltres ens sigui útil per arribar al que finalment volem arribar, que és a la gent? Tenim molta feina a fer per saber comunicar. Ens dediquem a recollir dades, les reconvertim en coneixement, respectant el necessari procés científic i el seu tempo, la seva cuina, però després ens trobem amb grans dificultats per teixir aquesta xarxa que deia la Rita, per realment saber traslladar un coneixement que sigui útil, que la societat el pugui entendre i amb un llenguatge entenedor. En això ens hi vam enfrontar al PAT des del primer any, perquè teníem darrere de tota aquesta gran tasca 2.000 llars a les que calia respondre amb el coneixement que recollíem i amb les que ens sentíem amb el deure d'explicar-los que era útil la seva participació. El fet que ens hagin seguit durant 10 anys ens fa pensar que és possible establir aquesta xarxa de comunicació i explicar la importància de tenir bons informadors, també com deia la Marta en la seva exposició, per tal de recollir aquestes dades que necessitem. Nosaltres hem intentat llançar-nos a la piscina amb aquesta línia de comunicació, no només amb aquest llibret que hem intentat que fos molt sintètic, amb molta infografia, molt breu en relació als 10 debats que hem seleccionat de tot el coneixement que el PAT ha generat al llarg d'aquests 10 anys. A vosaltres us toca d'avaluar si ens n'hem sortit o no. També dir-vos que hem realitzat 10 vídeos que comencen per una petita conversa de cafè, també una mica en la línia del que comentava la Rita. Hem intentat començar per allò que preocupa els ciutadans, fent una petita ficció, que després contrastava una mica amb les dades, perquè aquestes dades ens donguin la necessària distància per construir bons arguments i per finalment orientar o inspirar més bones polítiques per tothom. I aquí acabo. Moltes gràcies.